Jo vaig dir que em volia retirar i realment vaig pensar que hi havia arribat el moment de retirar-me. Encara tinc el cap clar i aleshores és bo doncs, deixar-ho estar en bones condicions. Però és clar, com que feia l'avi, la iaia, i la iaia s'ha anat allargant, doncs la meva retirada també s'ha anat allargant. I encara estarem uns mesos, perquè després d'aquí del Goya farem bolos per Catalunya de nou. Per tant, no sé quan em retiraré. Ja em deixaran retirar un moment o altre. I com ha anat? Bé, tenint en compte les circumstàncies. Al començament estava una mica descol·locat, pobra. La iaia, jo penso que es pot representar a tot el món. Perquè en moltes famílies hi ha una iaia que encara que rondinaire, inoportuna en segons quins moments, estima la gent, els seus fills, els seus nets, ajuda moltes vegades a les famílies, col·labora amb la casa i és estimada. També hi ha iaies que no es poden aguantar, com tots els éssers humans, n'hi ha d'estupendes de iaies i n'hi ha que no s'aguanten. Però la iaia entranyable, la iaia que es desviu pels seus, a tot arreu és estimada. Aquí estem en un país que es diu demòcrata, però que han decidit que els catalans ni aigua. Tirarem endavant, seguirem el nostre camí i aconseguirem tots junts la nostra llibertat. No m'esperava aquest moment, no. M'he emocionat molt, he mirat de no fer el ridícul plorant, allò de que no puc parlar quan començo a plorar, però que se m'han omplert els ulls de llàgrimes. Perquè, esclar, veure tot una platea aixecada, felicitant-te, doncs és emocionant. És emocionant. En aquestes alçades de la vida, estar viva, amb el cap clar, en un escenari, fent una obra i sentint-te ben acollida pel públic, és tan gratificant i em produeix tanta felicitat que no es pot explicar. Hauríem de dir allò de... Yeah.